Hi havia una vegada un regne on els arbres no eren de xocolata, sinó de fusta i fulles, ni els rius de caramel, sinó de poca aigua, ni les cases de massapà, sinó de rajola. Tampoc estava a prop del gemessí ni d'albocàsser, però sí del mareny. En fi, era un regne molt original i divertit on la gent es preocupava tan sols de consumir i consumir, comprant coses i canviant-les a l'endemà, comunicant-se amb el del costat per mòbil i estudiant mil i una carreres, però tenint molt poca cultura. Casualment, manava un monarca republicà que es passava el dia filosofant i posant a prova les seues ciutadanes i ciutadans, també anomenades paisans i paisanes, tot i que no són sinònims. En una ocasió, arrossegà, junta d'altres, està clar, una pedra de grans proporcions al mig d'un camí i s'amagaren ben a prop per estudiar la reacció de la gent. Passa un comerciant molt adinerat amb el seu cotxe de cavalls i al veure la roca la va vorejar espaiet i se'n va anar. Passa un bisbe molt adinerat amb el seu cotxe de cavalls i al veure la roca la va vorejar espaiet i se'n va anar. Passa un cortesà molt adinerat amb el seu cotxe de cavalls i al veure la roca la va vorejar espaiet i se'n va anar. Passa un catedràtic d'universitat menys adinerat amb el seu cotxe de cavalls i al veure la roca la va vorejar espaiet i se'n va anar. I així passaren moltes persones de gran saviesa i riqueses i al veure la roca la van vorejar espaiet i se'n van anar. I molts d'ells culparen al monarca republicà de no mantindre els camins lliures d'obstacles i de gastar-se els seus impostos en projectes inútils i superflus com ajudar als que més tenen i més ho necessiten. Aleshores, va passar a peu un llaurador que portava un sac de verdures al llom que havia comprat al mercat. Descarregar i tractar de moure la roca, però pesava molt. No es donà per vençut i amb suor i llàgrimes la pogué moure per a que no molestara en el camí. Al recollir la seva càrrega, es va donar que on estava la pedra hi havia un paper i un saquet. A dins del saquet hi havia monedes d'or i al paper una inscripció. Aquesta recompensa és per a qui lleve la pedra del camí. Signat, el rei republicà. Davant un obstacle en el camí, hi ha dues actituds en el conte. La majoria opta per vorejar l'espaiet i anar-se'n. Tan sols una persona deixa tota la càrrega que portava i s'esforça per llevar l'obstacle del camí. És a dir, deixa a un costat el seu objectiu individual per a fer un bé social. Però clar, tan sols es tracta d'un conte. Cada obstacle representa una oportunitat per a millorar la condició de cadascú. No veure la roca o el problema és allargar i complicar el tema per a nosaltres i per a tota la societat. I és que cada dificultat pot ser una oportunitat.